Doncs precisament volem ampliar aquesta informació amb la regidora d'Hisenda de l'Ajuntament de Reus, Mariluz Caballero. Regidora, gràcies per ser amb nosaltres. Gràcies, bon dia per convidar-me. Estem parlant de dades del 2020. Evidentment, aquest 2021 no hi ha un nou traspàs de l'Hospital Sant Joan de Reus, però quina és la previsió, aquest exercici de tancament a final d'any? Es continuarà reduint el deute municipal? Bé, en aquest sentit, la primera fita, el primer objectiu, era realment posar l'endeutament de l'Ajuntament en un nivell que ens permeti seguir endeutar-nos o poder fer inversions, cosa que això fa 8 anys era pràcticament inviable, per la qual cosa la situació l'hem sanejada, però també vull recordar que l'objectiu d'un Ajuntament no sempre necessàriament tenir el deute a zero, és a dir, això és una fita important, era un objectiu del govern, no? De Carles de Pellicer des que va arribar a l'alcaldia, però dit això, una vegada no? Ja estem en el deute adequat, no? que es marquen una sèrie d'indicadors financers, doncs a partir d'aquí això no impedeix que l'objectiu sigui seguir baixant el deute, sinó que sigui mantenir un deute adequat a la ciutat de Reus, en base al seu pressupost. Això és important perquè a vegades les famílies ens pensem que un ajuntament ha de funcionar igual que una casa i realment les dinàmiques econòmiques són molt diferents. De fet, vostès estan continuant a endeutar-se, ara ho estava dient l'alcalde, no s'ha parat mai de fer inversió i moltes vegades s'ha d'acudir al banc per poder fer aquestes inversions. Exacte, sí, sí, molt bé. Com bé apunteu, realment l'objectiu és aquest. També a l'hora dels crèdits que ja tens, doncs constantment treballem per la millora de condicions, per intentar accelerar totes les amortitzacions que es puguin i trobar noves negociacions que permetin que Reus estigui en el top de les inversions, com han estat en aquests dos darrers anys, que ha estat el màxim nivell d'inversió també que ha tingut aquesta ciutat en els darrers anys, i això no ha impedit que alhora estiguéssim recol·locant l'endeutament amb uns nivells òptims perquè realment els governs puguin seguir treballant, com és l'objectiu de tots els governs, a tots els nivells. La reducció de l'endeutament va lligada a una política fiscal que, com també vostè explicava, és una part de l'ADN dels governs de Pellicer. En aquest cas, fa diversos anys que l'Ajuntament de Reus tanca amb un excedent econòmic i això ha permès, de fet, tenir cintura per poder gestionar també la pandèmia i les seves urgències econòmiques. Enguany, de fet, es destinen diversos milions d'euros a un pla de reactivació econòmica, com ja es va fer l'any passat. Si ens podeu recapitular una mica a què es destinen aquests diners? Sí, mira, en primer lloc deixem fer una matització a nivell d'aclariment, que quan en parlem d'aquest tipus de superàvit, l'únic que vol dir no significa que són diners que sobren, sinó diners que a 31 del 12 no s'han executat 100%. Això significa que s'ha arribat al tràmit final, de la part financera. Per la qual cosa, a vegades, quan es llegien que aquests 5,5 milions d'euros és un superàvit de l'Ajuntament de Reus, això no és cert, perquè d'alguna manera més de la meitat estaven compromesos, hi havia una part important de l'ingrés de l'Estat que ens havia arribat a final d'any, que era 1,5 milions d'euros, que era inviable poder-lo executar en dos dies, per la qual cosa purament de gestió, diríem que l'Ajuntament, a nivell lliure, ens podíem tenir al voltant del milió d'euros. Dit això, tots aquests diners que ja estaven iniciats i recol·locats, bàsicament, en què s'han dedicat? Com ben bé apuntava, a dos aspectes, a inversions, que no és igual, totes es van poder incloure dintre del programa inicial, i segona, seguir treballant pel pla de reactivació, que bàsicament en aquest any. L'any passat va ser cobrir les necessitats més necessàries en pla de temes socials, de pla de vulnerabilitat social, i aquest any molt enfocat sobretot al que és el tema de generar ocupació. Permeti'm una darrera pregunta vinculada també a una de les tasques que vostè té encomanada, que és el tema del contracte de la brossa. Fa unes setmanes vèiem a Fomento portant al TSJ un nou recurs davant d'aquest contracte que fa dos anys pràcticament que l'arrosseguem. Si el TSJ acceptés els cautelars que demanava l'empresa, això podria tornar a paralitzar de nou el contracte? Això és sostenible, regidora? Bé, d'entrada anem a posar en context què voldria dir. Hem de deixar treballar a tots els tribunals. Vull recordar que tenim una resolució favorable 100% amb aquest Ajuntament de Reus, per la qual cosa això significava que nosaltres ja estem executant, era una part executòria, nosaltres estem executant ja el nou contracte. És cert que aquesta empresa ens ha posat un contenciós en aquests moments amb unes cautelars
que en aquests moments nosaltres com a Ajuntament hem presentat el nostre informe de defensa i dir-me que sempre hi ha actuat amb molt rigor al respecte, per la qual cosa crec que hem d'esperar a que el Tribunal resolgui. I després de la resolució, hi ha sempre molts camins per les dues bandes per poder actuar. És Mari Luz Caballero, la regidora d'Hisenda de l'Ajuntament de Reus. Moltíssimes gràcies per ser amb nosaltres. Gràcies a vosaltres per convidar-me.